Bona vesprada. Anem a poc tornant a la normalitat i això es reflexa en el dia a dia de la nostra ciutat que, junta a la resta de la Comunitat Valenciana, es troba en la tan esperada fase 1. Des de dilluns, les terrasses de les cafeteries i els comerços han obert les seues portes amb mesures de seguretat i higiene. Així es va viure a la nostra ciutat el primer matí de la desescalada. Dilluns 18 de maig, primer dia de la fase 1. Després de dos mesos tancats, els bars i els comerços tornen a obrir al públic. Els comerços amb limitació d'aforament i els bars sols les terrasses i producte per a importar. La vida va tornant als carrers del Gemesí. Les primeres hores del matí, uns les dediquen a netejar, desinfectar i preparar, mentre altres han obert ja les seues terrasses per servir els primers cafès i esmorzars. Pues bé, la veritat és que s'ha fet molt llarg això, des del dia 13 de març, però bueno, ja estem preparant, molts companys ja tenen a huert, nosaltres el dimecres ja estarem en marxa, avui estem netejant a fondo per a desinfectar i deixar-ho tot preparat. Entre avui i demà ho deixarem tot net i esperar que la gent responga, que jo crec que sí que n'hi ha ganes de bar. La gent té ganes de bar, però en coneixement, tota la plantilla està... té l'EPI que toca tindre pertinent i a partir d'ahir pues, esperem que tot funcioni un poquet a poquet com antes. En el teu cas ha sigut un fet singular, havies acabat d'obrir i pràcticament has tornat a tancar. Sí, avui crec que el dimecres farem una reapertura, com si diguem, perquè la veritat que mos pillà, portàvem 4 o 5 setmanes obert i la veritat que el canvi de la balona sí, la veritat que ha sigut prou bo, la gent ha respost i el punt també fa molt i estava molt content, però clar, ha vingut això i ara pues, a tornar a recuperar-nos. Pues bé, en una miqueta d'angoixa, però al mateix temps, bueno, m'ho agarre molt pragmàticament, les coses venen i així no les tenim que agafar, però al mateix temps en tranquil·litat, és a dir, la balança està equilibrada. Tot preparat? Tot preparat, perfecte. Primer dia molt bé, la veritat és que la gent tenia ganes d'eixir, de tindre terrassa quan Déu mana. Nosaltres de puto color, perquè clar, tens que anar desinfectant taules. Conforme n'hi ha gent que ni s'espera, li tinc que dir, che, espera't un momentet. N'hi ha que s'arrima a la barra, que no se pot fer res a la barra. Fiques i treus els ixos d'ahir, no sé si es vegeu des d'ahir. Perquè la gent s'informe. La gent és inquieta. No, però des de luego ha complit, la gent ha complit. Tenien ganes de bar. En la vida he sentit jo parlar tant del bar com ara. Mira si tenien ganes de bar. I la veritat és que els espanyols no s'agrada molt el bar, perquè tenim un clima estupendo i és el que passa. Segur, bona, la veritat és que és sorprendent, la gent s'està portant molt bé, està la gent molt conscienciada del que ha de fer. Imagina que complicat dos mesos sense saber com anava a ser tot això. Home, sí, és dur. Parar dos mesos i en sé que és dur, sobretot econòmicament. Però també la veritat és que han tingut alguna ajuda per part de l'Ajuntament i han pogut suportar-ho. També han obert les botigues de roba. Han passat de la cita prèvia a obrir amb normalitat, amb mesures de prevenció, higiene i aforament. Pues encara estem començant perquè encara no són ni les 11 del matí, però no se veu un moviment de compres, però no lo que teníem abans d'esta crisi sanitària. Jo calculem, nosaltres la setmana passada començarem a treballar ja en cita prèvia, en el nostre sector no funciona massa bé i esperem que ara en esta setmana o la que ve com a màxim comencem a tornar a la normalitat. O sigui, mesures de seguretat, mesures de prevenció i higiene, i suposa que el problema d'aforo no serà un problema de moment. No, el problema d'aforo ara mateix no és un problema, perquè estem entrant, això les pot permetir l'entrada a la botiga d'un en un, però no saturar la botiga perquè no és una botiga molt, molt gran, i les mesures de seguretat és obligatoriament entrar en mascareta, ficar-li gel desinfectant i la roba que se prove, de moment estem ficant-la en una quarantena de 48 hores. Jo suposo que a partir de la setmana que ve o l'altra ja tindrem un armari desinfectant per a desinfectar el que és les prendes que se van provant la gent. La normalitat és aquest hàbit que s'adquireix amb el temps. Ara és qüestió de seguir les normes de prevenció, higiene i distanciament social de 2 metres, una mesura, aquesta última, que costa molt al nostre caràcter mediterrani.
però molt necessària i imprescindible per a seguir avançant. També han obert les seues portes alguns espais municipals, com ara la Biblioteca Municipal, amb restriccions ja que sols està oberta per a préstec i devolucions. La Biblioteca Municipal també ha obert les seues portes coincidint en la fase 1. Després de 2 mesos tancada, un dels centres culturals de la nostra ciutat torna a obrir al públic, això sí, en restriccions. La biblioteca farà un horari especial de dilluns a divendres de 9 a 13:30 i dimecres també de 10:30 a 9:30. Tots els usuaris han de portar mascareta i guardar la distància de seguretat. A més, la biblioteca sols està oberta per a préstecs i devolucions. Bueno, pues hem obert la Biblioteca Municipal en totes, intentant complir totes les mesures que recomanaves per, tant per el Col·legi de Bibliotecaris com per la Generalitat. Està, com vegeu, prou desmantelat i hem obert simplement per a devolucions i préstec. Vale? De manera que les devolucions no fa falta res, o sigui, és vindre el meu company des de l'entrada, se pren les dades del llibre i ho depositen en unes caixes que he ficat per a tal efecte. I el préstec sí que cal una, no cita prèvia, sinó una sol·licitud, ve per telèfon o per correu electrònic a la biblioteca i nosaltres, si ens ho envien avui, demà ho tenim preparat. Així nosaltres ens pues, organitzem d'una manera perquè la gent no tingui que fer cua ni... Entonces que vinga i tinga el préstec en seguideta. Sí, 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 totalment. Està tot arreglat per als usuaris en la distància que toca, en lo de les mans per a netejar-se. És precís vindre en mascareta. Nosaltres dins estem treballant en mascareta, en pantalla, en guants. I a les sales no se pot entrar. En esta fase a la sala encara no se pot entrar, estan tancades totes, però nosaltres només som nosaltres els que podem tocar els llibres. Els llibres que tornen, les devolucions, passen una quarantena de 14 dies en els que en els paquets on se depositen són bolses de plàstic, quan estan les caixes plenes, les noguem i les fiquem en quarantena. Tot i que porta poc de temps oberta, molts algemesinencs han mostrat les ganes de tornar a fer ús d'este servei municipal que tanta acollida té entre els veïns i veïnes. També els treballadors tenien ganes de tornar. Sí, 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 sí que tenia ganes de vindre a la biblioteca. Nosaltres, per la nostra part, ganes de vindre també perquè el teletreball és un poc, també des de casa, és un poc raro i més en la biblioteca, que és un contacte diari en els llibres, en el nostre treball. I sí, sí que tenia ganes, hem tingut unes devolucions d'uns 70-80 llibres, que per ser el primer dia pues, han sigut molts. Préstecs, avui està més animat lo del préstec, perquè ahir ja feien sol·licituds, entonces avui ja teníem preparats els llibres, entonces la gent ja n'hi ha diversos préstecs arreglats, o sea, disposats a que la gent vinga per ells. Ahir era el primer dia de préstecs, entonces els préstecs van estar més fluixets, però de devolucions van hi haure moltes i avui ja la cosa està més animaeta. Des de principi de març, quan la biblioteca va tancar les seues portes, s'han quedat moltes devolucions per fer. En aquestes devolucions no passa res, simplement nosaltres hem tingut al llarg d'aquests mesos per correu o per telèfon, ens han cridat usuaris dient que què passava en aquests llibres, però des de València automàticament han anat renovant-se cada mes. Ara tots els llibres que avui en dia estan prestats fora de les biblioteques estan renovats automàticament per conselleria fins al 30 de maig. Vale, entonces no passa res, la gent està en casa, no passa res, no estan multats ni molt menys. Estan renovats automàticament fins al 30. Poc a poc, les portes de la normalitat s'obrin, també les portes a la lectura. Les noves condicions ens obliguen a replantejar-nos l'obertura dels nostres negocis. Alguns prefereixen pecar d'excés i han acordat una desinfecció setmanal, almenys en les primeres fases de la desescalada. L'obertura dels negocis després del coronavirus ha canviat també els protocols de neteja. Ara s'han intensificat les desinfeccions en alguns negocis per tranquil·litat dels propietaris i dels clients i clientes que l'utilitzen. Encara que no hi ha protocols establerts, hi ha comerços que, a més de les mascaretes i la neteja de calçat i mans, també han ficat en marxa la desinfecció setmanal del seu negoci. En general, les mateixes que suposo que tots, el gel,
la lejía sense parar, quan acabem de treballar tots els dies fregat, però a més nosaltres hem decidit cada, les dues setmanes que portem per ara, cada divendres han vingut el home a fer-nos el sistema este de neovolusació i sempre pues, te quedes més tranquil·la. No. Ens han dit tots que obrim les medides de seguretat que considerem, però no tan marcat ningú, és el sentit comú de cada un i quan d'aquestes coses més val pecar de més que de menys, pues així no estem més tranquil·les. A poc van tornant a la normalitat del seu negoci i adaptant-se a les noves circumstàncies imposades per la pandèmia. Tots comerciants i clients han acceptat les noves normes i mesures d'higiene. Al principi un poc de susto, un poc d'agòbia, perquè, clar, començar de nou, mascarilles, guants, la gent, era un poc d'agòbia, però la veritat és que conforme va passant te vas habilitant i pues bé, cada dia millor. Sí, la gent en toma des del primer minut, tots. Entren directament preguntant què tenen que fer i tots saben ja que més o menys en tots els puestos imagina que serà molt paregut. La desinfecció de peu, les mans i a la marxa. Així, amb moltes mesures d'higiene i seguretat, el GMSI i els seus comerços caminen fins la tan ansiada normalitat. Però tot i que anem avançant, hi ha algunes suspensions inevitables. És el cas de les festes de la Fira de Sant Onofre, que enguany no es podrà celebrar. La Fira i Festes de Sant Onofre se suspèn. La pandèmia causada pel coronavirus Covid-19 ha provocat que l'Ajuntament d'Algemesí hagi decidit no celebrar enguany els actes habituals que es duen a terme amb motiu de la festivitat del patró de la ciutat. La Fira de Sant Onofre se celebra habitualment al llarg del mes de juny. Es tracta d'una sèrie d'activitats socials, culturals, esportives i religioses que té com a dia festiu local el 12 de juny. Al llarg dels anys, la festa ha evolucionat. Uns actes han desaparegut, altres s'han mantès i algunes activitats s'han incorporat. Parlar de Sant Onofre ens porta a les paelles nocturnes que reuneixen milers de persones. Competicions esportives de tota classe, la fira d'atraccions infantils, trobada de motos Harley, de boixets i més de 30 activitats que inclouen també la processó de Sant Onofre. La regidora de festes, Palma Ejido, ha assenyalat que en la situació actual és impensable dur a terme tot este compendi d'activitats amb presència massiva dels gemessinencs i on la participació és la norma habitual. Es una decisión difícil, obviamente, porque no solo afecta a la diversión y el entretenimiento que es en sí la feria, con todas las actividades que lo rodea para nuestros vecinos, sino que además, evidentemente, pues una inyección extra para todos los comercios y hosteleros también de la localidad, todos los feriantes, y evidentemente pues suponía ese plus de ingresos en muchas casas de nuestros vecinos del GMSI. Pero al final, en la situación en la que estamos, evidentemente lo más importante es protegernos, es trabajar para pasar esta pandemia, preservar en lo posible la salud de todos nuestros vecinos y los habitantes del GMSI e intentar ser cautos sobre todo. Está más que claro que en la Fira de San Onofre se juntaban muchas personas, está todo el pueblo allí y hay que evitar evidentemente las aglomeraciones. Era una decisión que había que tomar, la tomamos desde la responsabilidad y esperemos pues volver a celebrarlo pronto y poder estar en estas festividades, en esta feria, muchas otras veces encontrarnos allí y por supuesto pues superar sobre todo esta crisis que estamos pasando. L'anul·lació de la Fira i Festes de Sant Onofre s'uneix a altres celebracions habituals en els dies de maig i juny, com són la Ruta de la Tapa o la Trobada de Muixerangues. Algunes activitats no han pogut parar. És el cas de les donacions de sang. Així, un any més, el Col·legi Maria Auxiliadora ha portat a terme el seu projecte de cervell i ha realitzat una jornada extraordinària de donacions. El Col·legi Maria Auxiliadora ha portat endavant per tercer any un projecte escolar d'aprenentatge de servei que ha ficat els alumnes en contacte amb el Centre de Transfusions de Sang de la Comunitat Valenciana i sobretot en la importància que té donar sang. L'èxit de les passades edicions i la petició de seguir endavant del Centre de Transfusions ha fet possible esta tercera donació.
Val, això és una iniciativa que coneguèrem perquè ja se feia en altres llocs i la veritat és que ens va fer molt de comboi des del principi perquè és un aprenentatge per cervell i suposa involucrar a tota la comunitat educativa, als alumnes, als pares, a les famílies i al poble d'Algemesí. I té com a dos vessants. La vessant d'aprenentatge, tot el que suposa aprendre tant al voltant de la sang, les donacions, la necessitat dels donants, com també al voltant de com fer una campanya de difusió, no? Com poder arribar a, primer als nostres alumnes, que és qui volem que siguin, i després que ells puguen fer arribar a la gent adulta, que al cap i a la fi són els donants. I com, combinant aquestes dues vessants és com hem muntat aquests tres anys aquesta campanya. La suspensió de les classes el passat mes de març va ficar en dubte la realització d'este projecte, però des del centre de transfusions els demanaren continuar perquè la necessitat de sang continua dia a dia. Així es ficaren mans a l'obra i els herois de la sang van començar a desenvolupar la seva tasca des de casa. Era un repte, no? El primer any era molt difícil per a nosaltres, el segon any jugues amb la teua experiència i enguany, en compte de ser el tercer any i més experts, era al revés, no? Ens trobarem que durant les vacances de Pasqua ens demanaren des del centre de transfusions que tirarem endavant amb la iniciativa que ja teníem pactada per avui, 12 de maig, des de principi de curs, i clar, el que farem va ser remodelar tota l'actuació, val? Tant de cara a l'alumnat com de cara a la difusió de la campanya. I com que sempre hem seguit un poc la història, els xiquets són superherois de la sang perquè ells busquen donants, un poc en guanyera els superherois han de treballar des de casa, perquè tots estem a casa, però igualment podem fer arribar el nostre missatge als nostres coneguts, als nostres familiars, als nostres amics, per a que pogueren ser donants. Llavors ens plantejarem de totes les coses que ja fèiem, quines podien continuar fent i quines havíem de canviar. Val? I hem fet aquest treball en equip des de tot el claustre, online i des de casa i conforme hem pogut, però penso que sí que hem arribat als alumnes i als seus pares i també crec que és un moment especialment bonic per a tots, no? Perquè la situació que estem vivint és difícil i la gent davant d'una situació de poder ajudar es volca, val? I això també es nota molt. Tota la tasca es va materialitzar en una vesprada de donacions en la que més de 160 persones s'aproparen al centre educatiu a donar i complir així amb el seu compromís. Una vesprada també complicada pels nous protocols que el Covid-19 afegeix als ja habituals en una donació. Sí, el primer que ens comentaren des del Banc de Sang era que ens demanaven que tirarem endavant amb la nostra donació perquè coneguen que tenim el pati és molt gran i encara que hi hagi gent esperant, se pot distribuir per el pati i llavors això jugava al nostre favor perquè el que ells no volien eren espais tancats i gent que estiga molt de temps en un espai tancat, malgrat que porti mascaretes i el que siga. I llavors a partir d'ahir el que hem fet ha sigut ocupar més espais de l'escola des que ocupàvem els anys anteriors, també comptant que l'escola està buida, per desgràcia, i el que hem fet ha sigut distribuir tot el circuit per on van passant els donants al llarg de l'escola infantil, al llarg del menjador, al llarg del salonet, al llarg de l'entrada a l'església i fins i tot en la mateixa església. Quan ells han arribat esta vesprada, el que sí que hem fet enguany, perquè sí que necessitàvem, clar, no tindre contacte directe amb els xiquets, altres anys ells ens portaven, nosaltres creàvem un carnet de donant, i cada xiquet tenia el seu carnet i ens tornava el carnet amb el nom d'una o dues persones que havien de vindre a donar. Clar, enguany això no era possible. I el que pensarem va ser que després de la feina amb els nanos, crear un formulari online on la gent que tenia desig de vindre a donar s'apuntava. I amb aquest formulari, amb aquests números, és en el que hem pogut fer la previsió, perquè el que també ens assustava un poc era això, no poder donar coll a la gent que vinguera, si no sabíem quants n'eren ni quanta gent. I aquest formulari ha tingut també molt d'èxit, val? Avui de matí eren 160 persones apuntades al formulari, com el contacte amb el centre de transfusions ha sigut continu i una col·laboració perfecta, doncs ells han anat augmentant la dotació d'equips que havien de vindre i de fet esta vesprada han arribat tres equips complets, amb tres metges, amb tot el circuit per a tres, i està funcionant molt bé. Està venint molta gent, però era un poc el que preveiem perquè ja veiem que en el formulari s'estava apuntant moltíssima gent.
Des del centre es mostraven molt satisfets de la resposta dels seus alumnes i les seues famílies. Fins així, el programa d'avui, poc a poc, Berga Televisió també torna a la normalitat per oferir-los el dia a dia del que passa a la nostra ciutat. Gràcies per estar ahí cada dia. Bona vesprada.